la Índia té un Gandhi per enfrontar-se a la Gran Bretanya. Doncs bé, el nostre Gandhi és en Francesc Macià. Vaig sortir de casa convençut de viure un dia històric. Espanya s'acostó monàrquica i se levantó republicament. Venim en nom del poble a proclamar la república. No hagáis nada. Que puede interpretarse como una rebelión en Cataluña. Es cierto que gritan muera el rey. Han proclamado la república en Barcelona. ¿Así? Compats. Home, la veritat és que és una història que té 70 anys, però que la trama de fons és absolutament actual. Jo crec que és una història excepcional, que la veritat és que tens molt poc material històric per poder-la reexplicar una altra vegada, i que la ficció ens ha permès poder portar i poder tornar a fer possible, doncs, aquesta història, tornar a reviure-la, no? És que és molt, molt actual. Aviam, la història, jo crec que el compromís que hem de tenir els que treballem als mitjans audiovisuals, els que treballem amb el periodisme, és reexplicar-la, perquè la història l'única cosa que té és que es repeteix, i aquesta, lamentablement, es repeteix i molt. Aleshores, jo crec que sempre el compromís que hem de tenir amb la història és reexplicar-la, i el que fem és agafar els temes de sempre, agafar aquesta història, que és una història de fa 70 anys, explicar-la d'una manera absolutament nova, que el que creiem que aporta Macià contra Companys és aquesta mirada nova, aquesta manera d'explicar que és inèdita, que és original, per fer que tu ara la vegis i com d'alguna manera torni a ser una història de fa 70 anys, que te l'expliquin com si fos una història d'ara. Sí, de fet, bueno, una de les coses més interessants d'aquesta pel·lícula és, un, comprovar que després dels 70 anys estem igual, eh? I això és, per mi fins i tot va ser una sorpresa, quan vaig llegir el guió del Toni, no pot ser que tot això estigués passant fa 70 anys i pràcticament no ens hem bellugat ni un centímetre. Per què? Perquè, independent ja del problema espanyol, diguéssim, aquí a Catalunya, doncs, encara ens estem una mica, encara no sabem si volem ser independentistes o si volem ser independents o si volem ser federals, no? És a dir, i això és una mica l'enfrontament que tenien Macià i Companys, no? Que curiosament pertanyien al mateix partit. Perquè en aquell moment el front comú era la monarquia i, per tant, per d'alguna manera enderrocar la monarquia democràticament feia falta unir esforços i forces i tot això. Ara, un cop fet això, que diguéssim que acabar amb la monarquia va ser quasi sorprenentment fàcil, no? Després van venir els problemes, no? Que si jo vull una Catalunya independent, que si jo vull una Catalunya dintre d'Espanya, etc. Tothom catalanista, però uns ho veien així i uns altres ho veien així. I aquest és el tema, perquè sobretot és una lliçó d'història per tots els espectadors que ho vegin, és una lliçó d'història, i sobretot aprendran, que es donaran compte, com jo, quan vaig llegir el guió, de que les coses, tot això que ens està passant ara, ja ve de molt lluny. Bueno, de fet, molt més lluny, no? Però a l'últim episodi pràcticament ens deixaven al mateix punt, perquè clar, entremig va haver-hi la Guerra Civil i la dictadura, amb la qual cosa, quan va tornar la democràcia, diguéssim, vam reprendre el punt en el que estàvem fa 70 anys, no? I això és una mica... Jo crec que és una de les coses més xocants i més, bueno, i que fa pensar més, no?, sobre aquesta història. Jo crec que d'entrada el que treu és un repartiment excel·lent que té la pel·lícula, és a dir, les ganes de veure aquest enfrontament entre Pere Ponce i Fermí Reixac, no? I per el que et deia, una lliçó d'història. Jo crec que qualsevol persona que estigui mínimament interessada en la nostra història, no cal que siguin ni independentistes ni federalistes, sinó qualsevol persona que estigui interessada en la història del nostre país, crec que se l'ha de mirar, diguéssim, amb uns ulls molt, molt, molt encuriosits, no? Perquè realment tot és verídic, tot està documentat i, per tant, és prendre, diguéssim, bona nota, d'aquesta lliçó d'història que dic, no? En nom del poble que ens ha donat la victòria, proclamo la República Catalana! Improvisació, rampell, gelosies, l'infantilisme típic de les esquerres sempre disposades a fer el ridícul. Escucha bien! Si no entra y no tendrá más remedio que fusilarle con los demás! Hem d'actuar d'acord amb los republicans espanyols. Sí, sí.
la República Catalana. Catalana, sents? Lliçons no crec que pretengui donar-ne cap. Jo el que sí que penso és que és molt vigent, que té molt a veure amb el món encara, amb el que vivim, i que bueno, no se sap fins a quin punt doncs, hem fet un pas endavant o enrere, no?, en la història, en molts aspectes. I no sé si puc dir-ho més clar, però vull dir que, bueno, que d'una manera molt pacífica, en un moment molt pacífica, en un moment donat es va aconseguir una cosa que en aquell moment es pensava que era pel bé de la ciutadania i que doncs, després es va tirar endarrere. No? No ho sé, hi haurà opinions de tot. Home, no sé si a redescobrir. Jo penso que estan molt ben escrits i que espero que la gent propera a ells, els que encara els van conèixer, estiguin bastant d'acord amb el que diuen. No oblidem que això no deixa de ser un guió i basat en uns fets, no? Però que, bueno, que això és una pel·lícula, diguéssim. Però penso que està molt bé com està tramat. És molt humà, em fa l'efecte. Llavors, clar, sí, sembla que parlin ells, no?, en realitat, i està molt bé, jo crec. Si arriba l'exèrcit no podrem defensar-nos ni 10 minuts. L'exèrcit no vindrà, home.